Ei, molt bones, benvinguts al canal de Nintendo Hype, la comunitat catalana de Nintendo. Soc en Marc Sali i avui us porto un unboxing i unes primeres impressions de Deadly Premonition 2, A Blessing in Disguise. Començarem per l'unboxing, que en el meu cas vaig importar el joc del Regne Unit, doncs amb la pre-order incloïen també un pòster, que és el mapa de la ciutat del joc, que és Le Carre, que tot i que la caixa, tot i que la versió física del joc inclou el mapa dins de la portada, també feia gràcia tenir-lo amb un tamany que es pugui apreciar més, no? I a part del mapa també inclou una llibreta, tot i que a Espanya la llibreta la porta Game. When somebody needs you, you can't turn away. You're their only lifeline, just a hero, a bullet for hire, working alone. Always a voice, a cry in the darkness, an echo of pain that's been long forgotten, but it haunts me, my destiny, to be alone. There's a time when you see life for what it's gotta be. You should know they'll destroy. Call to me to keep searching, walk alone. Després de poder gaudir del joc un parell d'hores, més o menys, he de dir que estic bastant content. Doncs, és més del que esperava, no?, de Deadly Premonition. La segona entrega actua com una prequela i una seqüela a la vegada. O sigui que tenim més detalls del que va passar després de l'Origins. I també tenim explicació de com va acabar, per exemple, el nostre protagonista d'aquesta manera i els casos que va resoldre abans, no? Per si no ho sabeu, Origins, Deadly Premonition Origins, és la versió, és el port de Nintendo Switch del clàssic de culte que es va estrenar farà uns 10 anys a Xbox 360. Més tard va rebre una remasterització, entre cometes, per PC i PlayStation 3, que és la Direction Cut, si no m'equivoco. Doncs, a principis d'aquest any vam rebre la versió Origins a Nintendo Switch, que canvia algunes cosetes, per bé i per malament. Doncs ara, de manera totalment exclusiva, rebem aquesta segona entrega, també a Nintendo Switch, que és Deadly Premonition 2, A Blessing in Disguise, que, com he dit, actua com a prequela i seqüela, cosa que m'agrada bastant pel que implica per la trama, i també cal destacar que hi ha bastants spoilers de l'entrega original, del primer joc Origins. De com, spoilers bastant interessants i bastant importants, més ben dit, directament gairebé al principi del joc, a l'introducció, a la primera escena, que és segurament la que esteu veient ara. Vaig gravar aquest vídeo en directe per gravar les meves reaccions, però considero que hi ha molts, molts spoilers que prefereixo evitar pel que estic regravant aquestes impressions, perquè m'agradaria molt que, si us plau, aquest joc el gaudíssiu de primera mà, especialment a l'original, a l'Origins, i també aquesta seqüela, òbviament. Per si no ho sabeu, aquests jocs són obra de Sweary65, que és el director,
molt conegut per les seves obres, que tenen una narrativa molt interessant, la veritat. Sí que molta gent ha comparat Deadly Premonition, tant l'original com aquesta, amb la sèrie Twin Peaks, no sé si la coneixereu. La premissa és... He de dir que la premissa sí, és exactament la mateixa. Un agent de l'FBI va investigar l'assassinat d'una noia en un poble rural. Però ràpidament va canviant, la veritat. La influència sí que es veu, la base, però ràpidament va canviant i crec que Deadly Premonition, tant l'original com aquest, són bastant més interessants i la narrativa està molt ben feta, la veritat. Els personatges són encantadors, tots, tal com se va investigant el cas i els girs de guió que hi ha, són molt impactants. Una altra cosa que considero important de comentar és el canvi en l'estil artístic. Doncs a Deadly Premonition Origins tenia uns gràfics, bé, molt estàndards per l'època en la que va sortir, fa no fa. Tot i que el rendiment no era gaire bo, l'estil sí que... aquest estil molt realista que hi havia. Ara, Deadly Premonition 2, a Nintendo Switch, ha canviat dràsticament. S'ha utilitzat un estil cel-shading, entre cometes, amb ambientació també una miqueta realista, però no... Sí que els interiors dels edificis estan molt, molt detallats, cosa que m'alegra bastant, sí. És molt bonic el joc, és bonic. Gràficament no és res de l'altre món, però el canvi de l'estil artístic m'ha impactat i m'ha resultat molt, molt agradable, sí. Un problema que té el joc, que ja molta gent sabreu, és que el rendiment és bastant dolent. Sí que en l'última actualització sembla que s'ha remediat una miqueta, especialment a... quan anem pel carrer. En els interiors sí que no hi ha gaires problemes de rendiment, però un cop sortim al carrer i fem servir el patinet, que és el nou mètode per desplaçar-nos ràpidament, que també m'agrada, perquè en l'Origins, en lloc d'un patinet, hi havia un cotxe, i diguem que a la mínima que giraves al volant, sorties disparat pels aires, perquè no estava gaire ben implementada el sistema de físiques. Però en aquest cas, el patinet, tot i els problemes de rendiment, sí que és molt millor, és més controlable. És molt més controlable. Però a part d'això, sí, el rendiment és bastant regular. Especialment quan surts a l'aire lliure. Hi ha moments en què el joc va a 20 i tants FPS, gairebé 30, i està bé, és jugable. Però al carrer baixa 15, més o menys, i molesta una mica. Tot i que, sincerament, per molts problemes que hi hagi de rendiments, no m'han afectat gaire. Sí que es fa pesat, molest, però és que és com a l'anterior cas. És com a l'Origins. Tampoc anava gaire fi, però és que és un joc que la història és tan... no sé com dir-ho. Enganxa tant l'història, els personatges i tot, que acabes disposat a... que t'importi molt poc el rendiment i tot. Vols seguir investigant, seguir descobrint quins personatges s'hi amaguen darrere del cas, què trobaràs, què passarà, no? És com Twin Peaks, per exemple. En aquest cas sí que crec que la semblança és molt, molt acertada. Que es fa lent. No, potser hi ha algunes parts que dius, hòstia, això calia, això tan putre calia. Uf, però dius, hòstia, qui és l'assassí d'aquesta xiqueta? Què passarà? Quin fet super, no sé, paranormal ocorrirà, no? Ara és impactant, en aquest cas. Per això, tot i el rendiment, que gràficament no sigui res de l'altre món. La gent diu que és un joc de la PlayStation 2. Bueno, potser va començar, no? Sent un joc d'aquesta plataforma. Però tot i així m'està encantant el joc, igual que l'anterior. Sí que han canviat algunes mecàniques, ja t'ho he dit, per exemple, el desplaçament ha canviat, el qual està molt bé perquè el cotxe ja he dit que era molt regular, molt, molt, molt. El sistema d'apuntat, ara també les accions d'acció, que són poquetes però estan interessants, són entretingudes, han canviat, abans eren bastant, no m'agrada gaire aquest terme, però ortopèdiques. Diguem que havies d'apuntar
sempre, ni que sigui per fer un, donar un cop de puny, ara no. Ara pots atacar quan vulguis, equipar-te l'arma és molt més ràpid, els menús són bastant més intuïtius, diguem, els controls també han millorat bastant. Diguem que hi ha algunes coses del joc que, a diferència de l'anterior, s'han polit més, i d'altres doncs, que pateixen, no? Com és el rendiment. Sí que es nota que és un joc que han intentat polir-lo al màxim, però que potser per problemes de l'engine. Fer un joc obert amb Unity, no sé, potser s'hi ha costat massa, no? A White Owl, que és la... No, White Owl no, perdó. Toybox, que són els desenvolupadors. White Owl és l'empresa de Swery, que estan fent el seu propi joc ara mateix, The Good Life. Toybox són els desenvolupadors de Deadly Premonition, correcte. Potser fer un joc de món obert amb un engine que potser no tenien gaire per la mà, que és Unity, doncs els hi ha costat, no? Estaria bé que traguessin alguna actualització per fer que vagi millor, tot i que crec que és bastant complicat. Us podeu mirar, si us interessa el tema, el vídeo de Digital Foundry. Ja ho comenten, és bastant complicat poder resoldre aquest error. Bueno, aquest error. Aquest problema de rendiment. A no ser que contractin alguna empresa de tercers que sigui especialista en Unity i en ports, és bastant complicat, però tant de bo traguessin una actualització, perquè crec que hi ha molta gent que està passant per alt aquest joc, o se'n fot d'ell, justament per aquest tema, el de rendiment, quan... potser sense voler-ho, l'original s'ha convertit en un dels meus jocs preferits de sempre. I és un joc que al seu dia vaig gaudir... vaig intentar gaudir a la PC, però que pel rendiment era horrible. Va ser gràcies a la versió de Nintendo Switch, que funciona bastant bé, que em vaig enamorar completament del joc, els personatges, York, Emily, George, Thomas... I, sincerament, aquesta nova entrega, Deadly Premonition 2, està passant el mateix. No he jugat gaire, però York segueix sent aquest xiquet excèntric, superestrany. Ara és bastant més jove, això sí. Se nota també amb l'actor de doblatge. Segueix sent el mateix paio, la Patty, la xiqueta que t'acompanya al llarg de l'aventura, que és la filla del xèrif. També té moments molt divertits, molt divertits. Són personatges que tenen aquest toc de Swery, que són estranys, però molt, molt carismàtics. I, hòstia, sap pena que hi hagi gent que no vulgui gaudir aquests jocs, que no estiguin interessats, no es mostrin interès pel fet de que el rendiment sigui deplorable. Lo qual és bastant trist, perquè el que dic... Són jocs que... Hòstia... Interessantíssims... Passes molt bona estona... Hi ha bastantes missions secundàries... El Deadly Premonition Origins... 20 hores per fer-me el 100%, més o menys... 20-25... Imagino que aquest serà... També fa no fa el mateix... Molts canvis de qualitat de vida... El minimapa sempre en pantalla... El compàs serà el que sembla de tret de Skyrim, coses així. Es nota que he intentat polir-lo i fer-lo molt més accessible. I és una pena, la veritat, pel tema del rendiment. És una gran pena. Però espero que, si teniu el mínim interès per conèixer aquesta franquícia i provar-la, no us tiré enrere el rendiment, la veritat, no us tiré enrere. Jo començaria, òbviament, per l'Origins... I aniria fent, esperar a veure si troben alguna actualització. Però ja ho dic, per molts problemes de rendiment que hi hagi en zones obertes, jo segueixo completament enganxat, estic viciadíssim a aquest joc, vaig estar viciadíssim a l'Origins, com va sortir, i aquest segurament tampoc pari de jugar durant un parell de setmanetes. Perquè la veritat és com qui s'enganxa a una sèrie o una saga de llibres i no pot parar. Imagino que ja m'entendreu. I bàsicament això és tot. Si us plau, proveu aquesta franquícia, Deadly Premonition. Hi ha molts altres jocs de Swery també a Nintendo Switch. Proveu també, si us plau, The Missing, JJ, Macfield and the Isle of... No me'n recordo. The Missing. També està a la eShop. Una altra obra maestra de Swery.
una narrativa espectacular. I res més, espero que us hagi interessat el vídeo, us hagi agradat també, i passeu-vos per les xarxes socials de Nintendo Hype i la pàgina web. Vinga, una abraçada i adeu!